225 alumnes de quart d'ESO i batxillerat han participat aquest dijous a Lloret de Mar a la 8a edició de les proves Cangur de Matemàtiques. D'aquesta xifra, 3 estudiants eren de centres de Tossa i la resta, 222, dels diferents instituts de la vila, el Roca Grossa, la Immaculada Concepció, l'Institut Escola i el Coll i Rodés. 222 alumnes que voluntàriament han volgut venir a fer aquestes proves de matemàtiques, per tant, demostra l'interès dels nois i noies doncs, de quart d'ESO i de primer i de segon de batxillerat doncs, en provar-se, en veure com estan. És una prova doncs, que no té efectes a l'expedient i que, per tant, poden sortir, gaudir i veure en quin nivell estan i, per tant, veure si són capaços doncs, també de guanyar aquest concurs. Les proves Cangur són voluntàries, sense repercussió a les notes acadèmiques. Es realitzen amb l'objectiu d'estimular i motivar l'aprenentatge d'aquesta matèria. Decideixo presentar-me perquè ho faig perquè jo vull, és opcional, i me presento per saber el meu nivell, bàsicament. Perquè l'any passat les van fer a l'institut i aquest any eren voluntàries i em va semblar bé presentar-me. L'examen d'aquest 2019 comptava especialment amb preguntes centrades en la trigonometria i la lògica, amb un nivell mitjà-alt. Àrees, successions, metres i longituds i això. Ni difícil ni fàcil, depenent dels punts que contés la pregunta. Molt bé, la veritat, no sabia que seria tan difícil, però les matemàtiques m'agraden i en general m'ha anat bé. Bueno, la primera parte ha estado bien, pero la segunda ya se empieza a complicar y la tercera ya un desmadre. La 8a edició de les proves Cangur, que es fan de manera simultània arreu d'Europa, s'ha dut a terme al pavelló de l'escola Pompeu Fabra.